Anem a veure com crear una pàgina de text. És una pàgina en format HTML en el qual nosaltres posem un contingut que vulguem, tant sigui text, imatges, vídeos, podem afegir-hi qualsevol recurs. El que fem primer és anar a tenir en mode edició el nostre Moodle i afegeix una activitat o un recurs. La pàgina és un recurs, per tant, cliquem a recursos, si ens en tenim menys, i triem una pàgina. Aquí doncs, hem d'omplir una fitxa abans de posar el que és el contingut de la pàgina. Farem és una pàgina de Moodle, per exemple, descripció de la creació de pàgina. La descripció és un breu resum del que serà. Realment el contingut que veuran els alumnes serà doncs, el que posem a continuació aquí el contingut. D'acord? Abans de posar el contingut anirem a veure alguns paràmetres. No? Quan a l'aparença, doncs, què he de fer? Si l'ha d'obrir o en una finestra emergent, la podem agafar que l'obri directament. Si la volem mostrar dins del curs o fora, si volem imposar un idioma, si volem posar alguna restricció que es pugui només accedir després d'una activitat, aquí, doncs, perquè sigui algú que vagin aprenent en mica i hagin de fer doncs, una activitat abans i després poder-hi accedir. L'etiqueta és algun comentari més i comentaris i competències. En principi les competències no faria falta, solen ser més en activitats. Aquí el contingut, tindrem la barra d'eines com hem vist més d'un cop, tenim totes les eines per poder posar un text, donar format al text, posar doncs, números, posar un enllaç d'una pàgina web, imatges, vídeos, activitats HP5 i qualsevol element. Per no estar aquí molta estona, doncs jo agafaré i tinc un text preparat, copiaré aquest text i el posaré aquí. I aquí doncs, el que podem fer és donar-li format, no? És a dir, això per exemple volem que sigui un títol, per tant, aquí és format, ens permet definir diferents grandàries, no? Doncs li poso que és un títol, aquest text d'aquí doncs el deixaré, aquí tenim un altre títol, tindrem un altre títol, seleccionar-ho, dir-li que volem que sigui un títol, d'acord? Si volem posar doncs una part que sigui en negreta, doncs podeu posar-ho aquí en negreta. Si voleu posar aquí doncs, un text amb un color, doncs senzillament podem triar un color. D'acord? Tot el que vulguem de format. Si volem que això d'aquí doncs, estigui tabulat, doncs podem fer que sigui tabulat cap a l'interior, que podríem fer en qualsevol text. Si a més nosaltres volem tenim una falta, indica si volem posar una imatge, per exemple aquí nosaltres volem posar-hi una imatge, doncs clicaríem aquí la imatge, ens demana la URL per si la tenim a la pàgina web o navega pels nostres repositoris com sempre. Aquí volem penjar un fitxer, d'acord? Si no tenim fitxers recents que hem utilitzat doncs no fa gaire, que ja hem vist alguna imatge o fitxers privats, Dropbox, enllaç amb Dropbox, a Google Docs, que mirarem de fer més endavant. Anem aquí a penjar, anem a baixades,
exemple, aquesta imatge. D'acord, pengem. Fem que aquesta imatge sigui més petita. L'alineació, si la volem inferior, on la volem, al mig, superior, d'esquerra. Per exemple, posem-la a la dreta. Una descripció per si no es veu la imatge per algun motiu. I podem desar la imatge. Ja tenim aquí el recurs aquest amb la imatge en aquí, val? I la continuació. D'acord? Podem desar i visualitzar i així ens veurem com ho veurien els nostres alumnes. L'únic que nosaltres en la part superior tenim paràmetres i filtres permisos per si volem modificar alguna d'aquestes activitats. Fins aquí la definició de la pàgina.